Hola, som el Pau Navas i jo sóc la Sofia Gollach i avui us explicarem com fer un experiment. L'experiment és fer un volcà d'espuma. Aquí passem amb els ingredients. Per fer aquest experiment necessitaràs 100 mil·lilitres d'aigua, unes gotes de colorant, 3 cullerades de bicarbonat de sodi, 25 mil·lilitres de sabó de rentaplats i 100 mil·lilitres de vinagre. Ara continuarem amb el procediment de l'experiment. Primer agafarem el got d'aigua on hi haurà 100 mil·lilitres. Després li posarem unes gotes de colorant. Continuarem posant el bicarbonat de sodi. Ho barrejarem tot bé i el deixarem a reposar. Posarem el vinagre amb el sabó de rentaplats i ho barrejarem. Tots els elements fets, fusionarem aquests dos elements i farà una espuma semblant molt a la lava. El Pau ha creat el volcà. L'ha fet amb mitja ampolla de plàstic, molt paper de diari i cola. Primer ha posat l'ampolla. Seguidament ha posat paper i l'ha començat a enganxar amb cola. Aquest és el procediment de fer el volcà.